Les piscines descobertes del municipi, la de Vandellòs, la de Mas Boquera i la de Mas Riudoms, ja estan obertes al públic des del 22 de juny. Els horaris són, com és habitual, a l'estiu, de dilluns a divendres, de 12 del migdia a 3 de la tarda i de 5 a 8 del vespre. Pel que fa als caps de setmana, l'horari és d'11 a 2 quarts de 3 i de 2 quarts de 5 de la tarda a les 8 del vespre. Així mateix, l'estació nàutica també es troba oberta des del passat 10 de juny. Així, els veïns i visitants ja poden refrescar aquest calorós estiu a les piscines municipals.